mi aquest premi significa molta responsabilitat per estar a l'altura amb les meves futures pel·lícules d'aquest reconeixement. També significa molta confiança i molta força per continuar fent cinema a la meva manera, que és amb molt de temps i amb molta rigorositat. I sobretot significa un premi compartit amb tota una generació de cineastes catalanes que estem començant les nostres carreres i que considero que estem molt compromeses tant amb el nostre cinema com amb l'educació per crear referents femenins per les generacions que venen. Jo penso que en aquests temps de pandèmia la cultura és clau perquè la cultura ens fa reflexionar, ens fa ser més crítics, ens fa créixer i ens fa ser més humans o entendre més la humanitat. I en aquests temps de llibertats molt limitades jo crec que la cultura ens salvarà perquè per sobre de tot la cultura ens fa ser més lliures.